Benvinguts en aquest dijous, ja saben que per Carnavatxo tot s'hi val i demà el Carnaval explotarà a Sant Joan de les Abadeses. Avui han convidat el seu alcalde, que ve en representació de totes les entitats que organitzen el Carnaval, que són moltíssimes, el senyor Ramon Roquer, que ja el tenim com a protagonista en el sofà. I anem a parlar de Carnaval, de novetats i de moltíssimes coses més que passen a Sant Joan aquest cap de setmana. Alcalde, bona nit. Bona nit. Dic, vostè ve en representació de tots els que organitzen el Carnaval, que són molts a Sant Joan, eh? Bueno, finalment, per sort, eh? Sant Joan és un poble que les entitats participen molt activament en tot el que s'organitza i, de fet, en el Carnaval és un exemple. Vull dir, tingué la participació del Jazz, vull dir, l'entitat més juvenil del poble, amb les seves propostes, en aquest cas divendres. Dissabte se suma l'Unió de Botiguers, la Comissió de Festes i també l'AFA, de cara al diumenge, més pel el Carnestoltes infantil. Per tant, de seguida té deixat anar 4 o 5 entitats. Evidentment, les dates participaran indirectament totes, però és veritat i és a destacar que moltes d'elles participen perquè tinguem un Carnaval ben lluït. I jo, per tant, vinc a explicar-vos el Carnaval a Sant Joan. Perquè haguem dit que no podrem portar-los tots, doncs que vingui l'alcalde. Però en tot cas una mica en nom d'ells i de la il·lusió que han posat en fer un programa com sempre, en què sigui lluït, en què pugui participar tothom. De fet, el Carnaval és una de les activitats que funciona, que genera i cresca. És veritat que per la raó que sigui, tot i el mes que es fa, sí que la gent li agrada participar-hi, celebrar-lo, divertir-se, disfressar-se i fer una mica el boig. I penso que està bé, que de tant en tant i més ara... Mira, un dia a l'any. Sí, home, vull dir, en el moment que vivim i tal com està tot, escolta, una mica de gresca, i si dura un cap de setmana no farà cap mal. Ara, no fa cap mal, perquè per Carnaval tot s'hi val. Evidentment. Tant s'hi val que ja comencen divendres a Sant Joan, perquè hi ha aquesta novetat que l'any passat es va començar a activar, que és la Rua Pagesa. Què és la Rua Pagesa, alcalde? És una proposta del Jazz, del jovent actiu santjoaní. De fet, ja l'any passat ells ja van fer festa de nit. Aquest any incorporen aquesta rua pagesa, amb trobada, després amb rua, fins en aquest cas a l'escorxador on faran la festa de nit. Per tant, és una proposta potser sí més juvenil, però que està oberta a tothom, que esperen que hi participi moltíssima gent i que jo penso que tothom que hi participi s'ho passarà molt bé. El fet que sigui rua pagesa, precisament després de les mobilitzacions que avui hem viscut i d'aquests dies, tot allò que té a veure amb la pagesia del nostre país, que està més d'actualitat, penso, de fet, quan vaig saber de la iniciativa, en aquell moment no hi havia tot això sobre la taula, però penso, mira, finalment també està bé reivindicar, doncs, encara que sigui a través de Carnestoltes i de la Rua Pagesa, escolta, que la pagesia és important pel nostre país, pel nostre comarca, per Sant Joan les Abadeses, i que també doncs, els Sant Joan i Sant Joanines o la gent jove, mira, d'alguna forma doncs, utilitzi doncs, la pagesia per aquesta rua, doncs, també em sembla molt i molt bé. I l'aplaudim des d'aquí. I ja està, i simplement doncs, també pot ser un element més de reivindicació i de donar suport, perquè no, a tot aquest sector. Això passa divendres amb aquesta Rua Pagesa, amb aquesta organització del Jazz. Anem a dissabte, perquè a Sant Joan és típic, eh? Tot el dematí de dissabte hi ha molt ambient. Sí. De fet, ara es fa el que es diu Carnestoltes de dia, que organitza la Unió de Botiguers, amb la col·laboració, evidentment, de la Comissió de Festes, i bàsicament el que es fa és premiar amb aquests vals de 100 euros, de 50 euros, a un adult o a una persona jove, menor de 18 anys, se'ls premia per la seva disfressa. Què busca aquesta activitat? Doncs que tothom vagi a comprar al comerç local, per tant, compra de proximitat, disfressat, que en el fons vol dir el que es fa és transmetre l'alegria i l'il·lusió d'aquella persona que es disfressa i de dia va comprant un comerç. I, per tant, alegra, finalment, totes les persones que acaba trobant pel carrer i en aquell comerç. La Unió de Botiguers premia doncs, aquestes persones a través d'un sorteig i bé, la veritat és que aquests últims anys que s'ha vingut fent aquest format ha funcionat i ha animat a moltíssimes persones doncs, a disfressar-se pel poble durant el dia, de forma també lliure, espontània. Això és molt divertit. I és molt divertit. Per tant, jo penso que la iniciativa està molt i molt bé. I al final acabem amb una activitat que ens agrada passar-nos-ho bé a tots, també acaba repercutint en el comerç local. Totalment, que ens ajuda a que el poble sigui actiu. Acaben eh? Sent premis que reverteixen després en compra local i que a més fa que tot el comerç participi, que també l'il·lusioni. També he de dir que hi ha en alguns comerços, i de fet això ja fa anys que es fa, que també es disfressen. I això també és molt, molt maco, molt interessant, i també és molt típic a Sant Joan, el dissabte al matí, anar a comprar, inclús amb l'excusa de veure doncs, si s'han disfressat. I, per tant, entrar en un comerç i veure doncs, els propietaris, els dependents, etc., disfressats amb una disfressa
monotemàtica, no? de l'espai, del comerç, vull dir que està molt bé. I bé, és aquesta gresca que es pot fer durant el matí a l'espera de la tarda, que és el plat fort. Que començarem a 6:45? Sí, de fet, es veu a la tarda, doncs, a partir de l'hora de dinar, es veu, no?, com la gent desapareix. No? Dius, on està la gent? Tothom desapareix. Clar, tothom s'està preparant. I tothom s'està preparant. I la veritat és que fins a les 6 de la tarda no comences a veure comparses, carrosses, que es van apropar, no?, fent els seus camins cap al pavelló. I és bonic, eh? Vull dir, a les 5 de la tarda dius, on està tothom? I a les 6 comença a sortir... Apareixen com els bolets. Comencen a sortir com els bolets. I van fent, es van posant bé, doncs, davant del pavelló, a punt per començar aquesta rua a les 7 de la tarda, que he de dir que els últims anys ha anat agafant embranzida. Ara jo crec que aquest any ja comptarem amb bastantes carrosses. Que està molt bé, perquè ha anat de menys a més, eh? Sí, és veritat que la Comissió de Festes està fent un esforç per posar més diners en els premis, fins a 1.700 euros crec que es reparteixen en premis. Crec que el primer premi per una carrossa són fins a 500 euros, que penso que està bé. Finalment es fa de forma voluntària i acaben sent uns diners, doncs, per pagar aquell material o inclús, per què no, per compartir una estona amb tot el grup. I crec que està molt bé. Tenim aquesta rua, doncs, que passa per, bàsicament, Ramon Durc, carretera nacional, Pere Rovira, fins al passeig. En el passeig, quan arribem, aquí també s'ha fet com una tradició en què les carrosses, les comparses, totes han preparat una coreografia i allà, doncs, la fan. I tothom ens col·loquem al voltant del passeig i bé, i gaudim d'aquests espectacles que ens van mostrant totes aquestes colles. I la veritat és que està sent tot un èxit aquests últims anys, aquest punt, aquesta trobada allà al passeig, no? Hi haurà... De fet, és que de veritat que els diem que s'apropin a Sant Joan i que ho vegin, perquè ha anat de menys a més. Totalment. Que, a més, és un espectacle que t'ho passes bé. I és que el dia de Carnaval crec que tots sortim amb una rialla, eh? No, és una festa que a mi personalment m'agrada molt, perquè participa molt tothom. És una festa fàcil... Hi ha petits i grans i mitjans, sí, crec jo. Sí, i és relativament fàcil, no?, d'organitzar, perquè quan tothom hi col·labora, i tothom complementa, allò se fa gran sense massa esforç de ningú, no? Una mica amb la participació de tot. I en aquest sentit també les mateixes persones participen perquè el Carnaval sigui un èxit formant part d'una carrossa, una comparsa. Per tant, aquí, en el fons, tothom participa. Una vegada acaba el passant, és veritat que tothom se'n va a sopar, precisament s'emplenen bars i restaurants, aquí guanya tothom. Perquè això ja tornem a repercutir-ho amb el comerç, que també és el restaurant i el bar. Totalment, totalment. I després, doncs, ja ens anem preparant per la nit. En aquest cas hi ha l'oferta, doncs, en el pavelló, primer de tot d'una orquestra, de bisuri, després d'un DJ, per passar la nit i ja està al final. Però hi ha una rua nocturna, que no ens n'hem d'oblidar, eh? No, la veritat és que la rua nocturna s'ha anat incorporant. Jo crec que l'any passat, de forma informal, ja es va intentar fer. Aquest any és una mica més formal. I, bàsicament, o té la intenció de recollir una mica a tothom des del centre del poble i acompanyar... El que està sopant en aquell bar, en aquell restaurant... Exacte. I, per tant, de forma més col·lectiva, anar-se acompanyant i anar fent camí cap a la festa del pavelló. Bé, jo penso que, com deia, penso que està bé, perquè en el fons les festes i tota la vida, si es comparteix, és molt millor. I per tant, inclús apropar-nos al pavelló, si ho podem fer a través d'una mica de xaranga, una mica de rua, i de forma col·lectiva i en grup, doncs molt millor que individualment. I per tant, jo només hi veig que beneficis en la proposta i penso que la iniciativa és molt bona i a veure si va funcionant, no? A més, si vas disfressat, el preu de l'entrada serà més variadeta. Sí. O sigui que ja saben que tothom... O un ull tapat, qualsevol cosa, però... Una mica de bigoti. Una mica de bigoti ja és una disfressa, eh? Ja està, no? I a la mitja part, entre l'orquestra i el DJ, s'entreguen els premis, la comissió ja entrega premis, i per tant, llavors, acaba la nit. Per tant, jo penso que tenim un dissabte, venim del divendres, un dissabte ben complert, Carnaval a Sant Joan. I el diumenge, pels matitons. I el diumenge, com no podria ser d'altra forma, a partir de les 5 de la tarda, al pavelló hi tenim el Carnestoltes infantil, que en aquest cas, doncs, a través d'en Jaume Barri, el Disco Baby, bàsicament, doncs, aquella horeta i mitja, dues horetes, de 5 a 7 aproximadament, s'emplena el pavelló, sobretot els nens i nenes es disfressen, s'ho passen d'allò més bé. El pavelló, de fet, és un lloc que també ells hi estan molt bé, perquè és un espai que se'l coneixen molt bé, de les activitats mil que fan,
I, per tant, és un lloc que jo ho veig, no? I també pel Juvenàlia, doncs que realment els agrada. Els agrada, és prou gran, poden jugar, poden passar-s'ho bé. En aquest cas, l'AFA doncs, gestiona una mica la festa, s'ocupa de la barra, doncs, perquè també als pares no els hi falti de res, i també dinamitza una mica la festa per als nens, nenes i famílies. Per tant, com et deia abans, aquí participa, col·labora tothom. Aquest carnaval s'acabarà diumenge a partir de les 7 de la tarda, aproximadament, i esperem que haguem gaudit d'un cap de setmana d'alegria, de disbauxa, de rauxa... De tot el que vulguem dir, I de passar-nos-ho molt i molt bé. Que al final és el que busquem, el carnaval. I com jo deia, el carnaval, finalment, el que porta és compartir una festa, i jo crec que és el més bonic del carnaval, i es comparteix molt. Senyor Roquer, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Que tingui un bon carnaval, que gaudeixin d'aquesta festa. Ara hauríem de dir que plogui molt. No vull dir-ho, perquè jo ja, per una banda, tinc el cor dividit i suposo que tothom. Sí, sí. Que per una banda diem que no plogui i per l'altra diem quan necessari és. Jo penso que hi ha moltes hores perquè plogui. Moltes hores al dia. Moltes hores, per tant... Que ens deixi fer les rues. A veure si ens fa bon temps en tots els sentits... I, per tant, podem gaudir d'aquest carnaval. Evidentment, si pot ploure i ens deixa triar, millor que ho faci en moments que no ens acabi de molestar massa, però, en tot cas, haurem d'escoltar el que vingui, haurem d'acceptar i ja està. I, mira, i si no, tots portarem un paraigües, perquè al final és allò de dir, és que és tan necessària... Només faltaria, però sí que és veritat. Però és veritat que fa la guitza, eh? I les últimes gotes que ens han caigut van ser per Reis, eh? Si ara torna a caure aigua per carnaval, és que el temps ens la té botada. I si ha de ploure, muntem carnaval cada setmana. Això també podria ser. La setmana que ve suposo que continua amb algun altre poble, doncs qui torni. Que torni a ploure. Perquè és necessari. Ara, senyor Roquer, gràcies. I ja ho sap, si convé un paraigües. Gràcies. Que ens disfressarem del que sigui amb un paraigües, eh? Vostè es disfressa? La veritat és que no... Vaja, és dels meus. Molt puntualment ho he fet, però no sé per què no m'acabo de trobar bé sota una disfressa i no ho he fet massa. I, de fet, no ho estic fent. Com a alcalde, no... Mira, és veritat que gaudeixo de la festa, però no sota una disfressa. Però sempre hi ha la persona que gaudeix disfressant-se i el que gaudeix mirant-ho. Jo la veritat és que m'ho passaré molt bé acompanyant la festa... no sé, veient que tot va molt bé i sobretot veient que tothom s'ho passa molt bé. També penso que és part de la meva feina i a mi m'agrada fer aquesta. A mi també m'agrada veure quan la gent s'ho passa bé. Ho comparteixo totalment. Sí, em sento servidor en aquest sentit i jo també. Vull dir, ja soc feliç. Ja soc feliç. Doncs moltes gràcies. A passar-s'ho bé. Gràcies. I que la pluja que sigui el que Déu vulgui. Que sigui el que Déu vulgui. No sabria què dir-li. Gràcies de veritat per acompanyar-nos. Hem començat amb el carnaval. Ens anem a Sant Joan. Ens anem a la pausa i tornem tot seguit. Fins ara mateix.